El nostre convidat és un caçador de bolets que fa grans dictats i que ens fa la competència. La seva veu és una de les veus més reconeixibles dels mitjans de comunicació catalans. Comunicador, guionista, DJ, melòman i digger, avui al Bombo i Caixa, Òscar Dalmau. El gordo del puro arriba per quedar-se. És el rap en català el que Messi és el Barça. Sona el piano activat per en Borrull. Toca 4 tecles i tot just arrenca el bull. Jo sóc l'impresentable de la barba fosca i serrell ros, supercalifragilístic expialidor. Soc miop per poc, ulleres grosses, no duc lentilles. Va d'un sol cop i a trepitjo, porto plantilles. Plantilles ortopèdiques per córrer aviam si em pilles. Cridates filles, que porto les pastilles. Si m'emprenyen... Després parlarem d'això que està sonant. D'aquest atemptat. Sí, exacte. Després, però, ja ho comentarem amb més profunditat. Abans, 14è programa de la 4ª temporada. Òscar Dalmau, benvingut. Gràcies per venir, com estàs? Moltes mercès, em fa molta il·lusió. Molta il·lusió de ser aquí, a l'Ona de Sants, a la meva època Ona Popular de Sants, però aquí en aquests micròfons, diguéssim, que és on vaig començar a fer ràdio i a fer un programa de hip-hop, doncs hauria de ser l'any 90, més o menys, que jo diria que hauria ser dels primers que deurien sonar a la ràdio. Sí, un moment, ara continuem, no? Amb rap a sac. Sí, en parlarem. Rap a sac. Abans. Tu, quin... Sí, quin gran nom, de nom, eh? Abans, Xavi, ben tornat. Hola, què tal? Com estàs? Bé, bastant bé, la veritat. Molt bé. Aprofita per fer una mica de promo. Aquest divendres fas un concert. Joder, ara serà que hagi vingut per això. Que sí. Clar, si escoltes no veus que he fet una mirada furtiva. No, sí, faig un concert divendres, és veritat. Però on? Hora? On? Lloc? Home? Convidat. Quina merda de promo és aquesta? Al Fridònia del Raval, a les 8:30, és una sala... Porta un temps ja al Raval. Una sala mítica del Raval. No ho sé si és mítica, ho he estat a punt de dir. Per mi sí. Potser és mítica, exacte. Llavors... Però no seràs sol damunt de l'escenari. No estaré sol. Endavant. I vindran col·laboradors, convidats... Digues noms, els poden dir o no? Es poden dir. Lins FX. Lins FX. Gordo. El Gordo del Puro, Acros... L'Òscar Dalmau fa la intro, també. Home! No. Ara estic anant sense ordre. Marcos FM, el Noi de l'Aigua... i muchos más. Bàsicament, per a la gent que fa temps que et segueix, repassaràs els trapelles que has anat fent. Sí, és una mica commemoració d'un mixtape que vaig treure fa ja 10 anys, que és quan vaig començar a fer-ho en català, i ara he tret el 5, i és una mica fer festa, passar-ho bé, una mica com l'època de Vallcarca, que ja no existeix, l'Ateneu de Vallcarca, o no sé si està obert, que jo crec que no, que anava l'Estilil, estava allà, al peu del Ganó també. Així que res, tothom és convidat a venir, fer festa i remember. Per últim, Miquel, ahir va guanyar la Real, va guanyar el Barça. Estàs content, eh? Venim a treure la samarreta, estic molt content. He xinxat molt els meus alumnes avui. És que és més de la Real que del Barça. Sí, eh? Sí, és a dir, jo des de petit neixo en una família amb gent de la Real i gent del Barça, llavors compagino... Quan el Barça li va molt bé en Pep Guardiola, soc molt del Barça, soc un nen. I després ja Luis Enrique ja no m'agrada tant, i cada any vaig a Noeta, i a Noeta m'agrada bastant més que el Camp Nou. Però, si de la pregunta de com estic molt bé, m'és molt content dels 2 convidats d'avui. Bueno, Xavi no és un convidat, però... Un convidat i mig, avui. Com està venint per aquesta temporada, content que avui hagi pogut venir. És que en Xavi Òscar és col·laborador. Home, col·laborador, però més que col·laborador, perquè hi ha la sintonia d'aquest programa... Exacte. Jo vinc a cada programa. Mira. La sintonia és el DNI d'un programa. Exacte, mira, això, Xavi, segurament ho hem dit un cop, doncs avui ho tornarem a dir. En Xavi Mat ha fet la intro d'aquest meravellós programa, que ja és un intro històrica. Un aplaudiment, Xavi. No. Bravo. A part, però jo Xavi, no creguis que fem venir aquí per fer promo. Et fem promo encara que no vinguis. Ja ho sé, ja ho Portem 3 setmanes dient que hi ha concert de Xavi Mat and Friends. Òscar, Sí. 2 preguntes que fem aquests primers programes de l'any. Sí. Preguntes molt bàsiques, però que en el teu cas ens crida l'atenció saber què en penses. La primera és què vi demanes el 2026, si vols en l'àmbit personal, però també ens interessa sobretot a nivell musical. A nivell musical li demano una festa grossa, que crec que hi serà, a la Sala Paral·lel 62. T'estàs ensenyant a fer promo. Exacte, sí. Què passarà a aquella sala? Què passarà? Doncs hi passarà un pollastre que han muntat els Estranyo Ways, amb tot de gent que ha col·laborat al llarg dels anys de carrera d'aquesta gent. En parlarem. Parleu-ne, perquè serà gros, això, eh? I en l'àmbit personal, algun propòsit?
En l'àmbit personal, doncs mira, que continuem a la ràdio fent ràdio, que és el que a mi em permet pagar la hipoteca del pis i l'escola dels nens, i, hòstia, salut. Jo ara faré 52 anys la setmana que ve. Per molts anys. Bueno, felices vigílies. Quin dia? El 21. 21, que Perquè tu, acabo. Miquel? 28. Bueno. Però setmana que ve no, aquesta mateixa setmana, no? Demà passat. És aquest. Hòstia. Pues sí, senyor. Sí, senyor. Òscar, bon dia. Hola, què tal? Com esteu? Van 52 ja, perquè total, demà passat no crec que ens veiem. Sí, vull dir que ja està. Jo ara estic en aquella etapa ja de salut. Salut i prou, no? Sí, molta salut. Doncs nosaltres aquí diem una cosa que bàsicament és salut i rap. Ah, home, i tant. I ara sí, hem parlat de salut, ara ens agradaria parlar una mica de rap, perquè per qui no ho sàpiga, l'Òscar, amb 16 anys, va començar la seva trajectòria a Ona Popular de Sants, amb el programa Rap a Sac, i tenia uns separadors que sonen així. Ets un gangster? So you wanna be a gangster? All that shit. Smoke any motherfucker, don't even. People screaming mayday, yo, cause rain is kicking like Pele, making fools run like it's a relay. Mr. Buster, where the fuck you at? Can't scrap a lick, so I know you got your gadget. És potser el separador que menys ens representa, però... Perquè també hi havia dosi de gangster. De fet, la pregunta és, Òscar, ets un gangsta? No, en absolut. T'has sentit mai un gangsta en la teva vida? Absolutíssim. Podríem dir que estàs molt lluny. Bueno, molt lluny, no? O sigui... Al costat oposat del que suposa ser un gangsta? Totalment, ja em veieu. Però no t'agradava la Per formar una mica. Per formar una mica m'agradava en el sentit que combregava molt amb la vestimenta. M'agradava... Bueno, en aquella època jo portava una beisbolera dels Pirates de Pittsburgh, un tio que no tenia ni puta idea de com funciona el beisbol, però és igual. La gorra també dels Pirates. I a Deus i Simis vas comentar que tenies un cinturó que posava el teu AKA, que era... Push. P-U-S-H. Potser la mordeta per allà per on vivia... Encara hi ha algun tac. Podria ser, que algun tac sobrevisqués, però... I la teva carrera en el graffiti va acabar aquí? S'acaba aquí, sí, evidentment, sí. És que nosaltres tampoc som massa gangstes, però el rap té aquesta cosa que t'agrada creure't el personatge. T'empodera el rap. Sí, el que passa que et dic que jo quan anava a fer el programa de rap allà a Ona Popular de Sants, a l'antiga seu allà al carrer Premià, a prop de la plaça d'Osca, venia gent raperos del barri, això, que venien a escoltar el programa aquí on som nosaltres, jo tancat a l'altra banda de la cabina, i aquesta gent sí que performava més, diguéssim, i ja veies, hi havia algun punt xungo, saps? De dir, bé, no preguntarem d'on ve ni on va, però... De fet, et volíem preguntar una mica en què consistia el rap a sac. Tenia una estructura molt marcada? L'estructura marcada era que jo posava música, la presentava, i s'acabava un disc, i llavors em presentava un altre. I ja està. O sigui, no, però ara has comentat que hi havia entrevistes, també? Sí, o més que entrevistes convidats? Bueno, de tant en tant convidava gent, però molt poquet. Vull dir que el que sí que en aquella època vaig subscriure'm amb una revista que es deia Hip Hop Nation, mítica, al Regne Unit. No sé com ho vaig fer, però vaig poder subscriure'm per correu, de dir, escolti, miri, jo estic fent un programa de hip-hop des de Barcelona, necessitaria i tal. I el primer any jo diria que me l'enviaven gratuïtament, pel tema de fer promo de la revista, i d'allà treia, doncs, això, notícies, era mensual, llavors les notícies, els nous discos, aquest rapero ha dit no sé què, bueno, feia com un petit apartat de notícies, allò. I tema convidats, recordes algun convidat? No, perquè... Eren rapers de per aquí a Barcelona, que ho feien en català, en castellà... És que era molt trist el panorama, o sigui, no hi havia gent que... Bueno, sí que en aquella època potser... havia començat amb un grup que es deia... 7 notes, 7 colores? Fins i tot, els Eat Meat de Sant Boi, una maqueta de casset, però hi havia molt poca cosa. Hi havia el poc que hi havia al Club de los Poetes Violentos, però tot venia de Madrid. Clar, català et sona ni pensar-ho, no? Encara que fos aquí, dic, algun rapero de barri... Jo, abans d'adversaris no conec ningú en català. No, tenim, per exemple, el Diso, que fa un tema mític, Jo no soc polac, que va sortir per la tele i va anar a Madrid fins i tot, i això és 1999-2000. Sí. Vull dir que... I després hi ha coses que venen una mica abans que veuen també del gènere. Però jo t'estic parlant que el programa el fèiem, doncs això, jo hauria tenir 16 anys, a segon de BUP, i recordo que el 92, quan la Copa d'Europa del Barça, i jo estava a Cou, o sigui, era l'últim any de batxillerat amb 18 anys, amb la qual cosa hauria ser el 16, segon de BUP,
Fa uns quants anys. Sí. No t'ha interessat mai després fer entrevistes? Has fet un munt de programes i coses diferents, des de presentador fins com més còmic, potser, però entrevistes no n'has fet mai. És intencionat o mai has tingut l'oferta? Bueno, fa poc sí que vas fer, per exemple, amb Enriqui, que bueno, no és una entrevista, és una conversa. Sí, però no has tingut un programa dedicat a entrevistes? No, però no, home, m'interessa o m'interessaria entrevistar, però la gent que a mi... Clar. Sí que, per exemple, a Televisió Espanyola a Catalunya, pel circuit català, vam fer un programa de disseny, que a mi m'agrada molt disseny gràfic, disseny industrial, el disseny interiors, bueno, tot el que abarca el món del disseny, i allà sí que podia entrevistar pues, gent que t'interessava. Gent veterana ja, molt avi, que a mi em mola tot el que tingui... Tot el que és vintage. Exacte, un cert pòsit, no? I aquí sí que, bueno, més que entrevistes, xerrar i que m'expliquin, no? Que moltes vegades en aquests programes parla més l'entrevistador que l'entrevistat. Hòstia puta, però si l'interessant és el que tens al davant, deixa'l parlar, home. Perquè, tornant al rap, quan i com comença la teva relació amb el rap o amb el hip-hop en general, encara que no sigui ben bé... Mira, jo, la relació amb el hip... Potser el primer rap que escolto deu ser el Rapper's Delight, de principis dels 80, però on realment començo a comprar música era d'un grup molt naïf que es deien Fat Boys, que eren 3 senyors amb sobrepès, que van gravar un fotimer de LPs, rap molt primitiu, però tenien un tema, no sé quin any deu ser, amb el Chubby Checker, que es deia... Era algo com rap twist o twist rap. El Chubby Checker era el... A veure... Fat Boys, aquests tios... Fat Boys em sona. A mi em surt... Vull dir, Fat Joe no és dels Fat Boys. The Twist. The Twist. Fat Boys fit Chubby Checker. Sí, de quin any és? Doncs ara, del 88. Doncs mira, aquí anàvem a comprar el 88. Aquests van fer alguna que, doncs això, Chubby Checker, més que pel tema del rap, pel tema de l'inventor del twist, que deurien convidar-los en algun programa a Televisió Espanyola, un programa d'aquests de varietés, a la nit, i de lo poc que es podia veure una mica per televisió de hip-hop. Després recordo també una altra actuació com molt mítica perquè estava fora de context absolutament, que era Public Enemy, no sé si Antena 3, als principis d'Antena 3, un programa presentat per Jesús Hermida. Ostres. Con todos ustedes, Public Enemy. Igual haurien dir Public Enemy. No sabem qui són ni què fan, però bueno, estan aquí i foten... Que fort. Perquè sabem que has fet i fas de DJ, com amb l'AKA de film musical, després en parlarem. Alguna cosa que hagis fet relacionada amb el món del hip-hop, a part de fer de DJ, pintar com a push, has produït, has rapejat... Jo he rapejat, el poc que he rapejat, i afortunadament per la humanitat... Ja ho hem sentit. És això que acabeu de sentir, amb el que, clar, la part bona era la que no hem sentit, que era la del Gordo del Puro. Que per mi fer un duet amb el Gordo del Puro va ser un somni espaterrant. Però no, m'agradaria jugar, ja no et dic produir, però el Xavi que juga també amb les maquinetes. Ara vaig estar parlant amb el Víctor Pizza dels Estranyo Ways. Amb el Víctor sí que tenim molta relació i bueno, ens estimem, o jo l'estimo molt, espero que també sigui recíproc, i ha vingut diverses vegades a casa a remenar discos per algunes perles ha trobat, per exemple, per samplejar de cara al disc del Valle Valle. Sí, ho sabem. De fet, en parlarem d'aquí poquet. Doncs amb el Víctor li vaig dir que, escolta'm, aquest aparell que portes, l'MPC One aquest, això com funciona? Hòstia, vine un dia a casa que t'ho ensenyaré. I tenim pendent una visita a casa d'ell. Em va dir, m'estic plantejant potser vendre mal. Dic, hòstia, si te'l vens, te'l compro. Dic, tu saps, és com aquell que li agrada tocar el saxo. Imagina't que John Coltrane es treu el saxo que toca de sobre. Dic, hòstia, doncs un aprenent. És molt maco això que has dit. No? És maco això que has dit. Però certament Víctor Pizza és el rei a Catalunya. Jugar amb la maquineta amb la que ell ha produït temes per els Estranyo, home, té el seu encant. Tornem un moment als Estats Units. Sempre has estat com bastant pendent, no?, de la música negra que es fa als Estats Units. Bueno, és que... Jazz, soul, hip-hop... Sí, és la música a la que jo tenia accés quan vaig començar a fer ràdio. De fet, a mi, si em pregunteu per raperos actuals, no en tinc ni puta idea.
o sigui, molt poc. Tu després dels Vaig quedar- 70s ja no t'interessen, eh? No, home, sí, però vull dir que jo el hip-hop que consumia era d'aquella època, dels 90. Però on està la barrera? Diguéssim, Eminem és... Eminem a mi ja se m'escapa, Ja sí. se t'escapa, I sí. Eminem a mi em... Tupac, Biggie... També. També? Sí. Sí, o sigui, finals dels 90, principis del 2000... Ja no comencem a principis del desconnectar. 2000, eh? Fem No, Finals finals, dels 90. si Tupac... A veure, ni que sigui el principi de Tupac, quan Tupac abans de ser Potser el gangsta, primer, potser- I Get Around, Potser el primer. o Brenda's Got a Baby, Però Nas... Nas? Nas... Ilmatic... Sí. Ilmatic sí, A no? Ilmatic sí, però Dr. clar, és el Dre. primer LP. Dr. Dre, sí. The Chronic. Dr. Dre perquè venia dels NWA, el Ja. primer disc de Dr. Dre, i després el que li produeix és Snoop Dogg. Snoop Dogg Clar. el primer, però ja el segon Doggy ja Style. no hi vaig arribar. Fem una cosa. Ojo. A l'Òscar havíem demanat una cosa, n'hi hem demanat diverses. La primera que havíem demanat és, digue'ns, fes-nos un top 5 dels millors rapers o grups que has escoltat o els que t'han agradat més. O que siguin especials Ja has pensat, no? I he pensat. I ens pots fer aquest top 5. El top 5, sí. Bueno, aquí us he portat una portada d'un dels discos. Home, jo crec que Public Enemy és com el grup, almenys en aquells anys en què jo feia programa, de dir, hosti, ja tenien com 3 o 4 discos al mercat i els vaig anar a veure en algun concert que van fer el que antigament, bueno, el Ras, però antic. És que abans venien més, eh? Sí, home, Sí, jo... ara hi ha poc rapero. Ara, si venen és a fer un... com en Kendrick, que ve a Lluís Companys, Bueno, o venen a macrofestivals. O un Voleu festival. dir? Jo crec que justament aquest últim any, 2 anys... Clar, venen al està primavera, ben- no, potser? No primavera, això és el problema per a mi, primavera, però el Sweatshirt ara torna a venir, JID torna a venir, concerts seus al Ras, a l'Apolo, a Però s'havia perdut. l'Iachi, al Ras... Però fa Sí, 2 anys comentàvem que s'havia perdut, això. Sí, però o fa un any, però als últims mesos Ha tornat a arrencar, eh? jo sí que n'he vist, no sé si més que abans o em fixo més, no ho sé. Clar, qui havies vist així dels Estats Units en directe, a part de Public Enemy? En directe, a part dels Public Enemy, un altre rapero que m'agradava molt, que era el Guru, l'MC Gangster. dels Gangster. Mira, espera, que tinc per aquí. Atenció, que l'Òscar ens ha A poc apartat de aquí clar. un repertori que Déu-n'hi-do. Va, passem aquí. al següent. Això és un disc dels Gangster, el Guru, l'MC. Va tenir un projecte paral·lel als Gangster que era barrejar músics de jazz Sí. amb els seus lírics, no? Ell fent de rapero. I clar, això va ser espectacular. Van venir a l'antic Estudio 54, on ara farem el pollastre aquest dels Estanyo Ways, el Paral 62, la mateixa sala, quan era Estudio 54, va venir en Guru amb tota una sèrie de músics de jazz ja veterans de l'època soul jazz, que és la que a mi m'interessa molt a nivell jazzístic, que era doncs, Ruben Wilson a l'orga, Donald Byrd a la trompeta, o sigui, gent que potser els seus noms no us diuen res, però que han estat samplejadíssims per moltíssims. Va, a tu t'interessa raperos. molt també el que hi ha darrere de la veu, no? Molt, molt, molt. La part melòdica, diguéssim, i d'allà on veuen, d'allà on s'amplegen, m'interessa molt, és xulo. Ens n'has I dit dos. La part lírica, en aquell moment, entenies les lletres? Molt Al teu poc. nivell d'anglès? Molt poc. Et cridava més l'atenció Em el cridava més ritme, no? l'atenció el ritme, sí, la música, amb la musicalitat. I que a part que el nivell d'anglès moltes vegades no té molt a veure. Ja. Poses discs No. d'aquests i et falta molt esblanc, no? clar, Com clar, per entendre què diuen. Moltíssim, sí, sí. Doncs això, Public Enemy, Gangster. Després us he portat un parell de grups divertits, perquè a mi m'agrada el hip-hop divertit. Diguéssim que a nivell... abans en parlàvem del Gordo del Puro. Té una manera de fer... que Irònica, potser, sí, que em mola, no? I que hi hagi un punt d'humor. I això em passava també a nivell espanyol amb l'Excepción. Hòstia, La excepció és l'angui, no? Els gitanos que Langui, el rapejaven... Gitano Anton. Sí, que rapejaven en calor i, hòstia, unes lletres que no apel·laven al gueto i et mataré amb una disparada, perquè a vegades- sinó que els tios explicaven la seva realitat en el seu barri marginal Sí. de Madrid i la seva penyita, el compàs de gitanos. Sí, perquè a vegades el rap ha set o ets un gangsta o ets un filòsof, que no hi ha hagut el terme mig de lletres més iròniques, no? En el rap en català, en el rap en castellà. Una mica Ha més faltat a una coll. mica No, més la d'humor. Peun Gang jo crec que triomfa per això, no? Correcte. El CC de Alba, Trap Game Dalí, aquestes coses, Kilian Jornet Rap, eren com coses... Davant. Ja està, Client Jornet Rap, ja ho compres. No? Ja ho compro. Doncs en la línia aquesta de hip-hop divertit o funny, als Estats Units hi havia un duet que es deien Das FX. Atenció, l'Òscar ens treu un altre dels seus vinils. Aquest és el primer disc dels Das FX,
que no sé de quin any deu ser, això deu ser 92, sí, de l'any 92. Si demà l'Òscar no apareix per RAC1 és perquè hem robat els vinils i els estem venent al Raval. Doncs aquests, els DasFX, els hauríeu d'escoltar perquè... Sí, els DasFX sí que em sonen bastant. Aquests tios van sortir i van revolucionar la manera de rapejar. És una gent que es va inventar una manera de parlar, diguéssim, i a l'hora de rapejar, i afegien tiqui-ti al final de les frases o al principi de paraules, llavors s'inventaven moltíssimes paraules. Tiqui-ti, cap, tap, tipiti, pap, tip. Era com una cosa com molt... No és scatting, com es diu una mica. Onomatopeies, no? Molt onomatopei, com molt sincopat, i la mateixa manera de rapejar, o sigui, podrien haver rapejat senzillament sense a capella, que, o sigui, tu sents a capella d'ells i dius, hòstia, és que ja funciona, però... Un dels temes que ens has passat és bastant així, no? Sí. És el de Funk Dubist. Ah, exacte. Sí, l'escoltarem al final. Sí, Doncs mira, ara que em deies Funk Dubies, també són aquesta part divertida. Un altre. Els tinc aquí, això és un maxi que després escoltarem, però els Funk Dubies surten una Jo aquests no els havia sentit mai. Sí, aquests tios... Us sona Cypress Hill? Sí, clar. Sí. Doncs Cypress Hill, el seu disjockey, l'alma mater és en DJ Max. Aquest DJ és un gran productor. A mi em fascinava tot el que aquest tio tocava. Dios, que ens cau tot. Acaba lo vinilo. Doncs... Hem d'inventar un millor sistema per aguantar 4 EPs a la vegada. És veritat. Bueno, espera, treu-ne 3, Si vols salvar-nos, deixem-ho i ja està. sí. M'heu vist patir, M'heu vist patir. Una aguanta bé. gran reflexió. Doncs els Funk Dubies venen de la mà de DJ Max, també. El productor de Cypress Hill és el productor de moltes de les... Bueno, de pràcticament totes les bases del primer disc dels Funk Dubies. I aquests Funk Dubies, Cypress Hill i els House of Pain, que tenien un hit també del primer disc que es deia Jump Around, que també suposo que l'haureu sentit, i en aquella època en què jo feia el repassar que es ballava absolutament a totes les sessions. Juntament amb Insane in the Brain, del Cypress Hill, s'assemblen molt, perquè és el mateix productor. I el cinquè? DJ Maxi, el cinquè... Atenció, fem el canvi, no? Perquè si no després cau tot. Fem el canvi. Els Fushnikens, aquests tios van treure... Aquests també ni idea, jo, un parell de LPs i van desaparèixer. Però també és és un hip-hop molt esbojarrat i una manera de rapejar, sobretot d'un d'ells, que jo el considero el millor rapero que mai he sentit mai, que es diu Chip Fu, que és el tio del mig. Després el sentireu rapejar en una cançó del seu segon disc, que van convidar Shaquille O'Neal, també. I és un tio, el que us deia d'això de rapejar en plan divertit, les seves barres doncs, et barrejava personatges de dibuixos animats, et feia onomatopeies amb la veu, tossia, feia absolutament, o sigui, tot de sorolls. És que a vegades ens oblidem que fer música o rapejar és estar davant d'un micro que tu, un soroll, ja estàs transmetent alguna cosa, no? És brutal. Hi ha moltes coses que desaprofitem, no? Sí. Doncs Això ens portaria una reflexió enorme sobre què és la música, però... Però aquest tio ho aprofitava tot, després el sentireu, però és un tio que bevia del reggae, del ragamuffin, i el barrejava amb el rap d'una manera que deies, hòstia, gens impostat i com molt natural, i et dic, com molt, molt divertit. Una altra cosa que havíem demanat a l'Òscar, perquè havíem demanat molts deures, és que ens digués 5 o 6 temes de rap especials per ell. Un tema especial és d'uns artistes que acabem de comentar, que són House of Pain i Guru, i això, nois i noies, és Fed Up. Yeah. You know what time it is? I'm Pain Killer, I'm click up in this piece. Scheme team, LK, Gifted Unlimited, Everlast, what's up? You know the attribute, baby. What time is it? I say brothers are amused by other brothers' reps, but they're all playing roles just like Omar Epps. I see so many players, I wonder where the coach is. My name's Everlast, smart to kill like roaches. The dough that you're making got you frontin' and faking. Your heart's been shook, brains cooked like bacon. Can't believe you're not butter. You thought you was on it. Òscar, aquest tema en concret, Fed Up, per què és especial per tu? Perquè aquí es barregen els House of Pain, que et deia que eren un grup que a mi m'interessava molt. Eren irlandesos, de descendència irlandesa, americans. Clar, jo els havia rapejat i dic, són blancs. Sí, l'Evidence, no?
no? Estava... Evidence of House of Pain. Ja no sé com es deia. Whitey Ford. No, Ara no et sí, que són sabria blancs dir. irlandesos, sí. Everlast era... Everlast, perdó. Això, Everlast era Evidence un no d'ells. Everlast, sí. Sí, llavors eren descendència irlandesa i aquí es barrejava amb en Guru de Gangster, que és un tio que normalment el rap és super suau perquè va sobre bases molt jazzeres, però aquí el Guru es posa al mateix nivell que els House of Pain, que eren més bruts a l'hora de rapejar. Que els altres, no? Té rotllo. I després aquí hi ha un sampler també interessant d'un disc de Moog, de teclats d'aquests electrònics dels anys 70, d'en Perry i en Kingsley, bueno, dos tios així que potser no us sonen, però la banda sonora de Futurama, de la sèrie de dibuixos animats, veuen també del mateix disc, fan una interpretació d'aquesta gent que Com a encara curiositat, ara utilitzes Whosampled? La sí, pàgina? Tio, és una bíblia. És drogadura, Hi ha gent que és molt Que és anti. hater. Sí, En no Víctor m'agrada. Pizza potser és anti, no? Sí, perquè hi troben els samples. Clar, s'ha de descobrir... En el cas de Víctor Pizza, li pregunto jo directament. O a vegades li he dit, de dir, hòstia, Víctor, aquí... El teu Whosampled és Víctor Pizza. Però jo crec que... Això és un privilegi. Quan produeixes molts cops, i jo crec que em sona parlar-ho amb algú, és... Hòstia, aquest sample mola, busco Whosample, si algú l'ha fet servir, si no surt, dius, hòstia, puta mare, mola més. Clar. I si l'han fet servir, escolto com l'han fet servir i diu, bueno, saps? Vull dir, jo crec que a vegades t'ajuda amb això, també. Clar. Dir, hòstia, és una joia. Clar, si veus que ho han fet servir 1.000 persones, és com ja... Potser, Està molt vist. bueno, Jo ja per això he massa. tingut moltes xerrades amb en Víctor, per exemple, al Ball a Ball, a l'hora d'enfocar també el seu disc, en parlàvem d'això, de dir, hòstia, i potser m'ho heu sentit dir també, però a l'hora de veure de discos, de dir, hòstia, així com els americans, de dir, per què surt tot aquest hip-hop amb tots aquests referents de fons musicals? Perquè els DJs a casa samplejaven discos de la discoteca dels pares o dels avis. Evidentment, tota aquesta gent ha de samplejar jazz, soul, funk, però aquí hauríem de tirar de... Jo què sé, jo a casa mateix, si jo hagués sigut DJ, doncs hagués hagut de tirar de discos que teníem un pare a casa. Has dit hagués sigut, no? Si hagués... Ets DJ. però... Film musical. No, sí, film musical, però vull dir que si m'hagués dedicat a fer bases... Les habaneres haurien sigut, no? Un Per exemple, referent... perdona, el Baia està obsessionat Sí. amb discos d'habaneres. Lola la Tavernera, no? Quin tema és de Lola la Tavernera? Que és una habanera. Sí. Ara no ho trobarem, és igual. No me'n recordo. És del penúltim disc. És Però Pansa vull dir, Blanca, és al Pansa marge Blanca. de Lola d'habaneres, em refereixo també, per exemple, hi ha el Mucho Mu, en un disc de Siete Notas, Siete Colores, que es diu Será Mejor, un tema. Será És Mejor. brutal. És brutal. Doncs aquest és Rafael accelerat, que sembla una dona. I hauria de samplejar... Evidentment, a casa d'ell, el seu pare hauria de tenir discos de Rafael, no? I hauria de samplejar Joaquín Sabina. Per exemple. La oreja de Bangkok. Jo. Bueno, però igual... Sí. Però aquí està el repte. El Sopa, no? El Sopa. Segur que hi ha alguna intro, algun moment, algun riff de guitarra que tirat del revés i fa amb una reverb, dius, hòstia, no sembla... Això ho has tret d'aquí, tio, però estàs segur? Sí. Ara estàvem parlant de Víctor Pizza, de Ball a Ball, fem una cosa, viatgem dels Estats Units cap aquí, cap a Catalunya. Recordes el moment en què et comences a fixar en el que es fa aquí, sigui en català o en castellà? Mucho Mu, potser? Sí, amb els Siete Notas, Siete Colores. Solo o solo? Solo, Perquè sí, amb en no sé Griffith. per què, però crec que t'han d'agradar. Amb en Griffith també sí. A més, veus Solo, per exemple, el DJ Griffith bevia, doncs, de los chichos. És a dir, bueno, clar, evidentment, si tenia per casa son pare los chichos... I per això, després de 20 anys, hi ha un àlbum seu que encara recorda, perquè és que era com molt Sí, tio. novedós, molt autèntic, Bueno, hi molt... havia Solo i després ell, Griffith també com a productor, que és un gran productor, va... Encara produeix. Sí, encara produeix. Va fer-li un disc a Tremendo. Sí. Que és... Coi, Quimera? Te'l pots escoltar, Quimera, ho dic bé? Quimera? Ah, no, Quimera és de Solo de Solo. El disc aquest que dius Sí, amb en no, Tremendo, ara ho buscaré, Bueno. perquè em sembla que és l'any passat, va fer anys. Sí, va fer anys. I van Jo fer una reedició. Te l'has escoltat, però jo, aprofitant això, dic, hòstia, aquell disc, a veure, me'l torno a escoltar i, hòstia, aguanta. Sí, és si molt poses difícil. Tremendo, Miquel, si poses Tremendo i Griffith, Griffith, sí. segur que et surt. I en català? I en català jo crec que vaig... Vidalogia. Vidalogia, correcte. El primer que hauria escoltar haurien ser Adversaris. Després també el Gordo del Puro, un tema, només un, que tenia MySpace. Explica. Com descobreixes el Gordo del Puro? Bueno, sé que ho vas explicar ja, però ens interessa... No, a través de MySpace, una xarxa social que hi havia llavors per gent que es dedicava a la música, i jo, com a DJ film musical, hi penjava temes de el que llavors estava fent el digging,
que era pop cantat en català dels anys 60, no? Tot el que no eren cantautors, tot el que no era cançó d'autor, però hi havia gent, tot i que hi hagi molta gent que no ho cregui, que versionava Beatles en català, hi havia grups que feien versions dels Rolling Stones, hi havia gent del País Valencià que bevia del sul americà adaptant les lletres al català. Un petit parèntesi, de quin neix Pop a la catalana? D'aquí neix la pop a la catalana, sí. En aquells moments, a mi MySpace em va servir perquè una discogràfica francesa que es deia Vadim Music descobrís el meu perfil i em va dir, hòstia, tot això que estàs penjant, això no és castellà, no? És pop dels 60, orquestral i de puta Sembla mare. francès. Sembla francès. De fet, hi havia alguna versió de temes francesos. Poupée de cire, Poupée de sol, bueno, en fi. I els tios em van editar el primer volum de Pop a la catalana, és força introbable perquè està editat a França. I què, ho tens tu, Es va potser, i acabar, prou? O ni tu? Jo en tinc alguna còpia, si us interessa, ja us la faré servir. Pròxim cop. Sí, de fet, Perquè la pàgina de MySpace no és recuperable. la pàgina de MySpace no ho crec, no ho crec. No, I llavors, servidors fora, no? en aquella època de MySpace, vaig descobrir la pàgina d'un tio que es deia El Gordo del Puro, però no hi havia cap fotografia ni res, o potser la fotografia era un mitjó, o no sé, una cosa molt estranya. Hi havia un únic tema que es deia Claus en fustes. Jo vaig sentir allò i dic, hòstia, tio, Himne. un paio, sí, himne, i a més, Increïble. allò que diuen els americans, flow, que dius, pues sí senyor, tio, aquest paio és això, tio. Sí, que t'he vist sentir-ho MF en algun Flow, lloc que dius que el flow és com un intangible, i és veritat això. Perquè nosaltres a vegades comentem com és que aquest raper ens agrada tant, i no ho sabem explicar gaire. No. Que té un rotllo, un flow... Carisma... És... Sí. Bueno, això et diuen els flamencos, que en diuen duende. El duende, no? Tiene duende, no? Bueno, i en el rap es fa servir molt el tenir actitud, que no saps exactament què Ja. és, però aquest té Sí. actitud... Sí, perquè hi ha gent que té actitud, però ho fa fatal. Sí. Li Vull falla, dir, pot ser. És cert. Perquè, vull dir, tu tens un paper com... Ostres, una mica important, el paper del rap en català. Tornant al principi, tu apareixes en aquest La Pols i l'Era, que és un projecte de Oriol de Balanzó i en Guillemino, Sí. que jo el que he trobat és que volien una mica deconstruir el pop català dels 60. Sí, és a dir, volien fer com un cançoner renovat, però amb una mica l'esperit d'aquella època, amb el pianista Francesc Borrull, que n'has parlat tu abans, i d'aquí neix aquest tema en què tu rapeges, que és el tema que hem escoltat al principi, però en aquest àlbum hi ha Núria Feliu, hi ha Núria Graham, Joan hi ha Martí Colomo, Sales, sí, hi ha Joan Joan Colomo, vull dir, hi ha molts artistes. I ells van, bueno, com l'Oriol i el Guillemino tenien molt al cap el que volien, van venir a casa. Una mica el que va fer una mica el Víctor Pizza també a l'hora de fer Vaya Vaya, no? Van venir a revisar la discoteca que tinc per casa i a veure què es coïa als anys 60 en català, i van començar a samplejar, bueno, a treure mostres, i directament al portàtil vam connectar el tocadiscos i van començar a buidar música, i llavors tenien al cap això de dir, bueno, tenim molt clars els artistes actuals, no?, que haurien de creuar-se amb gent, la gent que sobrevisqui encara d'aquella època dels anys 60, que encara pugui estar en actiu. Perquè ens en fem una idea de quants treballs parlem de la teva discoteca a casa. Com vols dir? Tens un número aproximat de quants treballs tens Jo t'he a casa? sentit que no ho has comptat, no? De quants discos, de quants... ni puta idea. 1.000? No t'ho sabria 2000? dir. De fet, jo també... Però si ve tanta gent... No, si tota aquesta gent ve a visitar-te... Ve a casa perquè jo tinc aquesta dèria, però a mi m'interessa, o sigui, un ninxo molt determinat. Per exemple, si vens a casa per buscar... Reggaeton, complicat. Complicat, o jo què sé, o Maria del Mar Bonet, escolta'm, és que això ho pots trobar tot realitat, no? Clar, és la gràcia, no? Clar, la gràcia és trobar... Hòstia, aquest artista va fer només un parell d'EPs, són 8 temes, però dintre d'aquest disc hi ha una versió de no sé qui adaptada al català. Hòstia, ojo. Això- Un any de col·leccionisme de nínxol, no? Això podem ser nosaltres fa un any, d'aquí uns anys, que vindrà algú a casa nostra i sí, un raper que va venir, la Lefa King Gang, que va venir una vegada Bueno, i clar, ens van portar una samarreta, que en van fer 10. Bueno, perdona, amb la jo tinc el tonteria... primer LP de la Cipera. Clar, tinc mira. el primer vinil de la Cipera. Però amb la Tu tens tonteria la llauna d'en Vini. Clar, tu no ets conscient, però esteu fent arxiu. Sí, Clar. això d'aquí uns Poc a poc. anys... Bueno, poc. No, a poc a poc, però bueno, una mica conscient, sí que en Home, i soc. tant. Tota l'escena ha passat per bombo i caixa. Això és interessantíssim. Sí, de fet. Jo si vull recuperar, que a vegades us sento parlar de no sé qui, de dir, hòstia, i moltes vegades, bombo i caixa, episodi tal, capítol tal, està aquest artista, doncs et menges l'entrevista que li heu fet. Sí, això estem prou orgullosos. Un artista que ha passat
passat per aquí 2 vegades, si no m'equivoco, i que vas aparèixer en un àlbum seu és Pur Tràmit, que fas la intro de la What Up Mixtape del 2018, Still Kicking. Sí. Entenc que ell et va dir, mira, em podries fer una mica de... What up. Em va agradar molt el mail que em va fer arribar, jo crec que a la ràdio, que em deia, mira, escolta, que soc Pur Tràmit i tal, i jo acostumo a dir molt what up, així escrit, m'agradaria que... No sé com va... S'ha convertit en un segell de Pur Tràmit, el What Up. Clar. I vaig dir, hòstia, encantat. A més, un tio que rapeja en català, endavant. L'escoltes? O has escoltat algun dels seus últims treballs? El vaig escoltar... L'11 de Gala? Sí. La de Pau Covarsí... Sensacional, jo, la de Pau Covarsí, la trobo... Sí, a mi m'agrada molt, també. Fantastiquíssima, de debò, eh? Total, potser no he recuperat tot el treball sencer, no El Rosari de l'Aurora. El Rosari de l'Aurora. Per qui no... La Gala era un dels temes de Rosari de l'Aurora. Sí. M'estava equivocant. Que tu... No. Em pensava que ho deies pel tema. Estic equivocant, Xavi, perdó. No, ja. Però tens alguna col·labo amb Pur Tràmit? Sí, més d'una. Sí. Però la Pau Covarsí és amb l'Acros. Correcte. És que l'Acros és un màquina, també. Que també ha col·laborat a Trapella 5 amb Xavi Mata, que el veureu aquest divendres a la Sala Fridònia. Sí. Necessito un mànager i sóc jo. És que l'has de fer tu, la promo. Hòstia, Xavi. Que no, collons! Veig lent. No, soc... És massa prudent. Massa tímid, massa humil. No, només volia tirar-li floretes a l'Acros. Ja te la no farem. volia fer sobre el meu concert, Jolín. Doncs això, no es va posar en contacte amb tu i tu vas dir, fa rap en català, m'agrada, doncs hi participo, no? Endavant. Abans parlàvem de Víctor Pizza. L'Òscar, com ens ha dit, va participar en la creació d'un dels millors àlbums de rap en català de l'any passat. Qui ho diu això? El Bombo i Caixa. Aquest àlbum és Faves tendres de Valle Valle i Víctor Pizza. Ai. I MGT lo soci primo. No diguis a ningú. Johnny, jo sóc molt més enllà que un macarra català, però fora la carcassa dubto que em vegi plorar. Ni més que ningú, ni menys tu que t'has pensat. Jo només canto arròs d'un jove silvestrat. La penya no s'entera, la penya no se n'adona. Vola maca rima finque maca rima dones. Les hem vist de tot a Johnny, les hem fet de bones. Sempre hem sigut peça... Tu te'l passa, que és el tema que estem sentint de fons, és el teu preferit, Òscar, de Faves tendres? Jo crec que sí. Em fa molta il·lusió perquè és un sample que surt de casa d'un dels calaixos de discos que amb en Víctor vam estar... Amb això que us deia, no? Discos foscos o discos com difícils de trobar, perquè aquest em va costar una pasta. Qui no ho hagi vist, hi ha un documental de Faves tendres que està molt bé, en què hi ha un moment a casa teva, Òscar, amb en Víctor Pizza i amb en Valle buscant, literalment, diu Víctor Pizza, samples catalans foscos. Que això defineix bastant bé, no?, el so que buscàveu en aquell moment. De fet, aquest és un disc molt introbable de Duo Dinámico, que la gent no sap que eren catalans, el Duo Dinámico, perquè tota la seva discografia era en castellà, però tenen un parell de discos petitets, és a dir, 6 cançons o 8 en català, i versionant, o sigui, aprofitant l'orquestra que els acompanyava en castellà, de dir, bueno, ja tenim la banda orquestral gravada, doncs fem lo mateix però cantant en català. I la veritat és que sonen de putíssima mare, i això està tret d'un inici xiulat, el Víctor amb la seva maquineta, amb l'MPC, doncs anar jugant a canviar les notes dels xiulets i realment aconsegueix donar-li una altra textura. Aconsegueix guanyar, o sigui, transformes un tema de pop amb un so 60s en una banda sonora pràcticament d'un spaghetti western, no? Xiulada. Sí que és veritat que és molt spaghetti western, això. Em quadren en Los Soprano, gairebé. Sí. Aquest punt italiano-americà mafiós. Sí. Parlant de rap en català, nois, el 20 de febrer, ho dic bé, no?, de febrer, Extraño Ways Orquestra presenta La Vida Sabrosa Party. No, és març, no crec. Anava a dir, hòstia, si és febrer... 20 de març. He de preparar aquí material. 20 de març. La Vida Sabrosa Party a Paradeu 62, amb, atenció, Pancho Desó, Valle, Pur Tràmit, Toni Mejías, el Gordo del Puro, Unoi de Tona, i atenció, perquè hi haurà un warm-up d'aquí, sí, d'Òscar del Mau. Epa! Oh, però si encara no sabeu qui sóc. Oi que no? Potser m'heu vist la cara dibuixada. Soc menut i tinc el nas rodó i els ulls vius i espavilats. I al cap duc una gorra vermella i punxeguda. I a la cara una barbeta blanca amb 4 pèls. Sabeu qui sóc? Calleu, calleu
Jo, Titi. És tot creepy, no rendir-se mai. Aquests friquis fan curt en el mix i el mic. No puc caure més avall sota el meu escrutini. Zero glamour, però vola en el meu Lamborghini. Banzai, passejo amb la caputxa baixa. Cínic, tu tens el Pinky Bastinis i jo la vibe dels nois de Venice Beach. Aturo el temps mentre xupejo el puto. Veus que continua aquí l'Spaghetti Western, també una mica amb guitarra, el Víctor Pizza Ha de representa, fer bandes sonores de pevis. Digue'm? Ha de fer bandes sonores de pevis. Sí. Llàstima que aquí no es faci un western. Jo crec que... Un western protagonitzat per Valle Valle. I aquí sempre es fan coses massa serioses. I Crítica després- al cine català. Tot Clar, és massa seriós, massa tot ha de avorrit, ser massa no? profund, tot ha de tenir un... Hi ha un tema que ara jo no tinc al cap, però hi ha una tenora samplejada que és el padrí. De faves tendres? És el padrino. Sí, de faves tendres, que també amb aquesta línia que dèiem d'aquest punt mafiós, de dir, hòstia, sí, és com converteixes el so d'una tenora. Sí. Òscar, què ens hi podrem trobar en aquest warm-up del dia 20 de març? Ara sí. Jo t'he de dir que em van contactar els Estranyo per fer-ho i jo vaig pensar, dic, bueno, si és una vetllada de hip-hop, doncs val, perfecte. Jo ja em prepararé una sessió de hip-hop dels 90s, dic, que és el material que jo tinc per casa i mira, reviurem tota aquella música. I em va dir, no, si això, el hip-hop ja el posem nosaltres. A mi el que ens interessa és que fotis tu, com a fil musical, el que punxes tu, que és aquest pop seixantero en català, que és d'on han begut doncs això, alguns dels temes d'Estranyo, del Valle, que també el tindrem i tal. Dic, val, perfecte. O sigui que estaré a l'hora prèvia que surtin en escena tota aquesta colla, tota aquesta patuleia, estaré jo allà punxant... I serà sessió abans i després? Abans. Després jo crec que ja... Estaràs escalfant motors. Després serà molt Perquè tard. comença a les 8 de la tarda Sí, no sé a quina hora acabarà, i acaba a les 2 de la matinada. sí, En principi ja hi ha acaba hora, a les 2 de la No, matinada. a les 2 no, que a les 6 acabarà. Bueno, tant de bo acabi a les 6. El programa posa que comença a les 8 i acaba a les 2, però clar, és que són 14 artistes. Sí, Vull dir, ha Déu-n'hi-do. d'haver una estona per tothom, ni que sigui. Sí. I de les abelles palmen però els pájaros encara canten, segons el Bombo i Caixa, el millor disc de rap en català de l'any passat. Has triat Banzai. Per què? Perquè em va sorprendre a mi en Víctor Pizza rapejant i el tio, si el coneixeu, doncs és com molt tímid, també molt prudent, i dius, tio, però treu pit. No, perquè jo... Pixeleu-me la cara. Sí, exacte. No vol donar la cara, pràcticament no rapeja, de dir, tio, però si tens aquí també camp per córrer, deixa't anar, no? Sí, ens va dir aquí que tenia com un àlbum que estava allà a l'horitzó que algun dia el trauria rapejant. Sí, i després també m'agrada molt el bevent dels samples, la veueta que comença amb una mena de conte, que això està tret d'un disc també d'aquella època, als 60, que regalaven amb la revista Cavallfort, la discogràfica Concèntric, que era una de les poques discogràfiques que editava música en català en aquella època, als anys 60, doncs va fer un acord amb Cavallfort i llavors feien discos de contes parlats. Ostres. I llavors és gran material per samplejar tots aquells discos, perquè clar, hi ha molta veu, sense música de fons ni res, en fi. Que guapo. Sobre el rap en català, en Miquel també et voldria fer unes preguntes, diguéssim, una mica impossibles. És això, ara que parlàvem de rap en català, és aquesta típica pregunta que fas un entrevistat i dius, soluciona amb la vida, no? Però primer, en primer lloc, quan vas començar a escoltar rap, pensaves, imaginaves una realitat possible que el rap es pogués fer en català i tingués l'escena que té ara? Hòstia, era inimaginable en aquella època perquè et dic, pràcticament no n'hi havia ni en castellà i el poc que hi havia era una puta merda, era terribilíssim. Si recupereu alguns dels recopilatoris, clar, llavors no hi havia pràcticament ningú que hagués fet un àlbum, llavors eren recopilatoris on hi havia d'un grup de Madrid i aquest tema, hi havia recopilatoris que es deien Rap in Madrid, barres com ei, pijo, ¿de qué vas? De fet el tema... Tanto mirarme, te voy a machacarte. El tema més conegut d'aquest recopilatori és aquest. Sí. Després hi havia Navidad Hip Hop amb una gent que es deien Sindicato del Crimen, que anava a la base per una banda i ells anaven per una altra, com molt... Una mica scam rap, no? Sí, com molt punk. Vull dir, era terrible. Per això et dic que ja imaginar que hi hagués una escena en català semblava inimaginable en aquella època. Ja et dic, estic parlant dels anys, doncs, l'any 90, finals dels 80, i de fet jo me'n recordo també quan vaig plantejar de fer el programa de hip-hop a la ràdio de Sants, en quina llengua el feia, perquè jo no coneixia cap rapero que parlés català.
però vaig pensar, hòstia, és la meva llengua materna, em sentiré com postís. Que fessis això en aquell moment ja té molt de mèrit. Sí, clar, perquè ja et dic, tota la gent que venia, col·legues, gent que... Hòstia, hi ha un programa de rap... Tothom era castellanoparlant, tot, o sigui, pràcticament. I de l'escena actual ens has parlat de Valle Valle, ens has parlat de Víctor Pizza. L'altre dia vaig veure que comparties també un tema, o l'àlbum, de Vini Kairos. En Vini Kairos, sí, també, m'interessa. Sí. Jo l'he descobert fa relativament poc. Vini Kairos, que ja fa un temps que s'amplejava coses catalanes. Ja vaig estar parlant amb ell via Instagram i em va explicar, diu, hòstia, tinc un àlbum previ que veu de la Ona Laietana, o sigui, ell se'n va més cap als 70s. Que a mi ja se m'escapa, per això us deia jo que el nínxol era molt concret. Els 70 se m'escapa, però m'ha parlat d'un disc d'on ha tret samplejat Blai Tritono, en 70 a Sala Celeste. Que, Joan, ens fem mala promo, tu i jo, també. Per què? Home, perquè la setmana que ve estarà Vini Kairos aquí comentant un disc, calamitat, i podríem anunciar-ho, no? Noies, no? La setmana que ve. Molts records de part meva. Vini Kairos al Bombo i Caixa, sí, ja ho podem dir, presentant Calamitats. I quin dia és que ho presenta en concert? 6 de febrer. 6 de febrer, correcte. A la sala aquí ja, Pilles. A Vol, sala Vol, gran Xavi. La pregunta... És el 6? 6 és divendres, no és el 7? No, és dia 6. Jo crec que sí, prou convençut. 6 perquè ja tens l'entrada, que me'l vas comprar, gràcies, Miquel. Bueno, i l'Inzefex també, crec. I l'Inzefex també presentant Déu no jugadors amb l'univers amb Wincho, ja tenim la promo feta. Sí, total. La pregunta abans, Òscar, en realitat era una forma de dir-te què creus, perquè jo ho vull encaminar tot una mica cap aquí, què ens ha passat a Catalunya perquè l'escena del rap hagi trigat tant a sortir. Així com a Espanya, al finals dels 90 ja comencem a tenir moltes coses, ja sorgeix un munt tant a Saragossa com a Andalusia com a Madrid, finals dels 90 tenim nuclis de rap, aquí a Catalunya fins finals del 2010 no comencem a tenir alguna cosa on agafar-nos. En català. En català, dic. Jo crec que deu ser també una qüestió d'autoestima, no? Això passava també en aquella època que a mi m'agrada, als 60, la Núria Feliu en parlava d'això, de dir, hòstia, jo vaig començar a cantar musicals en català que ningú els cantava, per una tia sense complexos que se n'anava a veure un musical a Londres, li agradava aquell musical i Cabaret, per exemple, anava a comprar el disc en anglès, arribava aquí a Catalunya i en 2-3 setmanes encarregava que algú li fes la música, algú li adaptés al català la lletra i ho estava cantant al cap d'un mes i mig. El mateix musical que estaves tu o que podies anar a veure a Londres s'estava cantant en català en una festa major aquí. Hòstia, això és fort, eh? És increïble. Llavors la tia ho va fer en pràcticament tots els gèneres. Fins i tot es va atrevir amb el country en català perquè deia que no podia ser a les llars d'avis l'època que es va posar de moda el country dance, el line dance, aquella com molt un ball com molt de jubilats, no? De tots en línia i tal, i hòstia, les llars d'avis està sonant No rompes más mi pobre corazón, de dir gent un casal d'avis de la Garrotxa, no? De dir, hòstia, que parlen tots en català, no? Hòstia, això es pot cantar en català, doncs versionem-ho, adaptem-ho, i sí, la tia va adaptar tot això. Però clar, a mi em sorprenia un punt més perquè el rap el pots fer una mica des de casa, no? Sobretot a partir dels 2000, quan tens un ordinador a casa, més o menys el pots fer tu sol, no et cal ni una gran instrucció. Clar, fixa't que nosaltres a la competència bevem de hip-hop a les sintonies o els separadors també. La sintonia de la competència que sona des del 2009 és un tema que es diu 2005 dels SFDK. Ostres, no ho sabia. No ho havia captat. Sí, 2005, si ho poses... No, sí, el tema el conec. Sí, doncs 2005, jo en aquella època, preparant el programa, li vaig comentar a l'Òscar Andreu, dic, hòstia, jo crec que el hip-hop instrumental no s'ha jugat mai en un programa de ràdio. Veníem de Minoria Absoluta, que era un programa que feien d'humor, Toni Soler i companyia, que tiraven de l'esca, que també tenia molt rotllo, tenia ritme i donava el seu rotllo, i llavors se'm va acudir d'escriure-li un e-mail a Òscar Sánchez, d'Acció Sánchez, el DJ dels SFDK, i escolta, mira, farem un programa de hip-hop, a mi m'agrada molt el gènere, m'interessaria que la vostra base fos la sintonia del programa, però no tinc la instrumental. Si tinguessis, i el tio... I has tornat a parlar? Amb ell no, però a través del DJ Tillo, que és un DJ de Premià, que és el tio que ens fa... Campió del món, tornabilisme... Una bèstia. I aquestes coses. Ara que parlàvem de pioners, el Tillo va ser pioner també en fer discos de scratching, amb un Scratch Commando, que eren 3 DJs alhora, fotent scratch, que pots acabar segons com amb el cap. Sí, si no sabeu qui és, entreu al seu Instagram i mireu els espectacles que fa, perquè... Ara, anem amb les altres preguntes, però havies escoltat molt SFDK com a pregunta? Jo és que Odyssey
Ocean el Lodo és un dels meus discos preferits. Sí, però és 2001, això és una mica abans. Sí, el que passa que, ja et dic, el 2005, no sé per què, m'agradava té com una pujada, no? Que dic, hòstia, això, si a sobre aquí fotem veus ratllades de la competència, la hora, tal, amb Òscar Andreu i Òscar Dalmau, qui ens ho pot fer, això? I a través de MySpace vaig descobrir DJ Tillo investigant. MySpace ha tingut un paper fundamental a la teva vida, MySpace. Sí, tio, en aquella època era el del molt millor que Spotify. Bueno, hi havia el Tom, que era l'amic per default de MySpace, i em feia dir Rodamón, crec, en aquella època, i ficava temes... Vale, abans de canviar de tema i anant amb les preguntes, la realment impossible, jo t'he escrit aquí una mica la pregunta perquè el rap ha sigut, històricament, un gènere de protagonistes molt joves. Sempre, com els grans triomfadors o grans figures del rap, han sigut figures essencialment joves. I la nostra llengua mostra dades bastant preocupants pel que fa als adolescents. Som dos profes de català, aquí. Que som professors de català d'institut. Ojo! Sabem com de preocupants són les dades de la nostra llengua. Bueno, vosaltres ho viviu, no? Ho vivim diàriament. Clar. Soluciona'ns, dona'ns una recepta. Com ho hem d'enfocar, això? Què hi hem de fer? Dona'ns alguna on agafar-nos, perquè... A veure, jo crec que el primer és que hi hagi referents. Si hi ha referents, la gent s'animarà a rapejar en català. O sigui, ara és molt més fàcil rapejar en català que doncs, a l'època en què jo vaig començar a fer el programa de hip-hop a l'Ona Popular de Sants. T'ho dic. Jo només coincidís del que vas... A més, preguntes abans, és que jo, quan vaig començar a interessar-me per rap a 2000 i poc, jo no m'agrada gens el rap espanyol i vaig passar al Yankee directament, però inclús jo, de família catalana, que no escolto rap espanyol i no m'agradava, vaig començar a fer-ho en castellà. Ja, clar. De dir, perquè no tens referents i per complexes i això... I dius, no, és que en català no es pot fer. Clar, per això mola que surti gent que ho faci en català, però que ho faci bé, també, que diguis, hòstia, però si això és espectacular, això es pot... Bueno, faré això. Jo vull fer això, no? Ara es nota que s'han obert les portes. Jo, en català, només temes així de broma, me'n recordo. Un de Ricky, que era sobre volar de drac, era... En català, vinga, va, que aquest és de conya. Però així, en sèrio... No, ens falta autoestima. Molt, ens falta autoestima i gràcies a tota aquesta gent, els Estranyo, el Valle... Miquel. I ja toma una mica aquest punt també de que no es podia ser gàngster en català, no?, en general. I aquest punt de... Valle potser ha trencat una mica amb això, tot i que no és gàngster, és més macarra, potser és diferent. Sí, no, i la Peon Gang va trencar moltíssim amb això, de començar a dir barbaritats de coses que no s'havien dit mai en català davant d'un micro, no? Però vaja, no, era demanar-te una recepta, era demanar-te alguna cosa, perquè perquè nosaltres ho vivim cada dia als instituts. De fet, ho parlàvem la setmana passada. Ho lluitem d'alguna forma com podem. Jo veig com els nens que m'entren a primer de l'ESO, que són catalanoparlants, que venen de família catalanoparlants, per sobreviure a l'institut han de canviar d'idioma. I jo els hi proposo coses en català dins de la mesura del que puc, perquè a classe tampoc pots posar coses que l'institut cregui que no són pedagògiques, llavors la Peon Gang no entra dins de les aules. Unitat didàctica. Però sí, dins del que puc, els intento mostrar referents i per ells els hi sona com ridícul, els hi sona bleda el català. Jo crec que ho parlàvem l'altre dia, que no tenen contextos, entorns, espais en què es parli en català. Clar, si ells, per exemple, el cap de setmana anessin amb un esplai, m'ho invento, en què allà es parlés català, potser ja relacionarien el català amb una cosa més informal, més divertida. Però com que tot el que els hi sona de català és, bueno, la classe de català, la tele de català... Sí, els profes, i no la tele ni això. Ja, perquè tampoc la miren. Els profes són els únics que els hi parlen català en tot el seu dia. Clar, i al final... Els profes som uns avorrits de collons. Temes referents n'hi ha tants en castellà a internet que costa que... No tenen ni l'arare. Bueno, és terrible. És una lluita conjunta, això. Passem a parlar de ràdio millor. Era un moment de preguntes impossibles, a veure si tenies... Veig que Òscar Andreu amb Nexe Nacional té coses i dic, mira, ja que està cada dia amb Òscar Andreu, alguna cosa li haurà enganxat. Alguna cosa li s'hauria enganxat. Bueno, referents, autoestima, ja n'hem dit unes quantes. Sí, clar. Parlem de ràdio, no?, perquè estem en una ràdio. Porteu 17 anys fent la competència a RAC1. Nosaltres portem 5 anys, 4 temporades fent això, i em sembla una eternitat. Vosaltres, des del 2009, quin és el secret per aguantar tants anys? Doncs mira, és que et mentiria si digués que ho sé, perquè nosaltres quan vam començar a fer el programa escrivíem guions pel Polònia i vam dir no deixem d'escriure guions perquè això pot ser que duri 2 o 3 mesos, perquè clar, nosaltres no fèiem imitacions de gent coneguda, vam plantejar un programa amb veus de personatges anònims, de dir, bueno, la gent
com si fossin titelles, de dir, aviam si se'ls fa seus, però això no ho saps mai fins que no portes 3, 4, 5, 6 mesos de programa, de dir, hòstia, sembla que... Això ens vam adonar que més o menys funcionava la cosa quan al cap de 4 mesos o 5, al replà esperant l'ascensor per marxar cap a casa, ens vam creuar amb un tio d'esports, de la redacció d'esports d'allà de RAC1, que ens va saludar de hola, que era com saludava en aquella primera temporada el Jean Paul Desgrava, i vam pensar, hòstia, ha imitat la veu d'un personatge que, vull dir, que no és públic, vull dir que no és el Que us l'heu president. inventat vosaltres. Sí, vull dir que no és el president de la Generalitat. Perquè abans de la Parlant de- competència... digues, Perdó, digues. però abans de la competència vau intentar, no sé si va ser just després, vau intentar fer un programa de televisió, Sí. que jo recordo molt, com dèieu, que... La nit dels Oscars. Ah, sí, Era la no, nit dels no, Oscars. jo crec No. que no. Era un anterior que dèieu que us fixàveu molt en Little Britain, que a mi em fa molta gràcia, perquè m'encantava Little Britain. Era un programa, bueno, era una sèrie d'animació. Era una sèrie d'animació, Una sèrie d'animació en exacte. 3D. Bueno, allò va ser una obra faraònica. I Allò. allò com va acabar? Perquè recordo com tenia el record de tenir jo 11-12 anys. Sí, es deia Jokebox. Sí, Jugant i amb- com va acabar? Va acabar. Sí, sí. O sigui, era una producció tan costosa a nivell d'esforços i a nivell de pasta, perquè bueno, la gent amb qui animàvem, l'estudi Cotó, que aquesta gent ha continuat fent animació i tal, clar, aquesta gent estàvem com molt trempats amb el projecte i van dir, escolta, això havia de ser una sèrie animada en 2D, una sèrie d'esquetxos, diguéssim, adreçada a adults. Llavors, l'animació per adults aquí ni se la veia ni se l'esperava. Després Arròs Cubat, una mica Arròs sí que Cubat del Juan José. va triomfar una mica. Sí, però nosaltres que volíem fer una cosa com més currada, van dir, hòstia, fem-ho en 3D. Perquè el 3D vol dir el doble de temps o el triple per poder animar. I nosaltres, que estem molt acostumats a fer ràdio, que és molt immediat, de dir, hòstia, se t'acut una idea avui i demà tens programa, la fots en antena i veus si funciona o no. L'animació és una cosa que tu se t'acut, tu l'escrius, però des de que l'escrius fins que veus la cosa animada, potser han passat mesos. Sí, sí, I després sí. vols corregir qualsevol cosa i et diuen, hòstia, és que bueno, no es pot corregir perquè si no trigaríem 3 mesos més a veure-ho corregit. De dir, va ser... Vale, perdó que anem tallats de temps i jo... Sí, anem justos de temps. Sí, Fem un joc, posem un tema i acabem. Molt bé. El joc és... Quina música creus que escolten alguns dels personatges que hi apareixen a la competència? Hòstia. Angelines, en Miquel té propostes. Jo tinc propostes perquè he escoltat molt la competència, però què escolta l'Angelines? Primer vull escoltar la teva resposta. Val, jo diria que l'Angelines se'n va més cap als boleros. Bueno, jo he proposat artistes, clar, ja hem de dir noms. Jo he posat Antonio Machín. Rafael o Maciel. Perquè en aquest punt de creure que és jove, que és... No? Com que... Vivo cantando. Reivindicar que Maciel és una figura jove i és una persona ja pobra que no... Salomé, potser veuria més de referents més catalans, tot i que van fer carrera en castellà, però Salomé, duo dinàmico, més que... Vale. M'agrada. Passem al segon. Jean Paul Desgrava. Jean Paul Desgrava, hòstia. Jo tinc una proposta, Va, si vols, dispara-la tu. mentre deixo temps pensant. Sí, digues, jo he Miquel. posat Porta. Dragon Ball Rap, Tetris Rap, aquest rotllo de creure que és un malote per cantar Porta. Et diria que potser... hòstia, Jean Paul, potser podria escoltar Peun Gang, Tot i no entendre absolutament res, però... Podria ser. Sí, ell va tenir una època gangsta que Bueno, sí, que anava de gangsta. unes temporades, potser va durar 2 o 3 temporades, però que feia, feia rap sobre coses sobre la mateixa base. Intentava cobrar i no podia. El tercer personatge, Jep Cabestany. Jep Cabestany. Jo proposo... Aquest sí que... Julio Iglesias. Sí, Julio Iglesias. Julio Iglesias. Fuck, Julio Iglesias, no? Fuck Julio Iglesias, d'aquí, bueno... Cansadíssim. Sabem el que sabem. Mohamed Jordi. Jo t'he proposat, dins de Mohamed Jordi, Obrim Pas, Pirats un Sistema i Feliu Ventura. Endavant. Et sembla bé, I per últim, Conrad Consum. Jo he posat Los Manolos. Home, Los Manolos, bueno, sí, podria... Vinga, va, fota'm una rumba. Home, de l'Espanyol. Fota'm rumba, va. Amb una esmorzada de forquilla i veient el partit de l'Espanyol. Òscar, portem més d'una hora, ens ho hem passat molt bé, moltes gràcies. Això vol dir que ja pleguem, Si vols, hi haurà segona vegada, sí, perquè aquí fora ens estan Ens han esperant. deixat 2 o 3 temes per posar, però tenim programa En volíem posar 3 per Aquesta és la acabar. meva crítica que us faig sempre. Jo us la vaig fer per Poca via música. email. Hi ha poca música. Hòstia, era un programa de hip-hop. Bueno, jo que només posava música i no deia absolutament res. Home, poseu... En Víctor Pizza també ens ho va dir. Ens han faltat 3 temes per posar, però ens en roviem parlant. Posarem el primer que abans n'hem parlat, que és Fang Dubiest, molt bé. que és I Am Cheating on Me. Abans, però, gràcies Xavi, gràcies Òscar. A vosaltres. Gràcies Miquel, Joan. gràcies Marc, això ha estat tot per avui. Salut i rap.